Molt bé, bon dia a tothom. Començarem aquesta primera sessió amb una taula rodona, la primera, que tractarà d'innovació. La moderarà Núria Ferran, de la UOC, i intervindran Oriol Alcova, d'Acció, Llorenç Arguimbau, que ja és de l'Institut, ha estat abans, i Ezequiel Puig, de la Universitat Politècnica de Catalunya. La moderadora, la senyora Núria Ferrer, és professora als Estudis de Ciències de la Informació i la Comunicació de la Universitat Oberta de Catalunya des del 2005 i adjunta al Vicerrectorat de Recerca i Innovació de la UOC des del 2011. És doctora per la Universitat de Barcelona el 2010 amb la tesi Towards a Personalized Virtual Library, Indications from Navigational and Personal Information Behavior of E-Learning Students. És llicenciada en Periodisme per la Universitat Autònoma de Barcelona, 98, en Documentació per la UOC, 2003, i Màster Information and Knowledge Society de la UOC, el 2005. Actualment, la seva recerca se centra en tres àmbits, la gestió personal de la informació i les competències informacionals en diferents contextos, formació, treball i vida quotidiana, el consum i ús dels llibres electrònics i els recursos educatius en obert i l'accés obert a la producció científica. És a dir, que és una magnífica moderadora per aquesta taula rodona que tenim ara mateix. Jo, sense més, ja li dono la paraula a ella perquè faci, moderi tot el que hagi de moderar. Gràcies. Moltes gràcies, doctor Ros, i moltes gràcies a l'Institut d'Estudis Catalans per donar-nos l'oportunitat de reunir-nos aquí i poder debatre aquests temes. A la taula rodona, com heu vist en el programa, parlarem sobre la innovació en el camp de la informació científica i per debatre-ho tenim aquí representats diferents agents, diferents rols en el marc de la recerca, el desenvolupament i la innovació. Tenim una OTRI de la Politècnica amb l'Ezequiel Puig i l'Agència de Competitivitat Acció 10 amb l'Oriol Alcova. A l'altre costat tenim en el Llorenç Arguimbau, que és el coordinador de les jornades, que ell començarà la seva presentació assentant una mica les bases conceptuals de què entenem per innovació, perquè a vegades ens costa separar-la una mica del que és la recerca i el desenvolupament. I abans n'hem parlat una mica, que a vegades la innovació en parlem molt, però ens costa d'avaluar-la, de tenir uns indicadors clars, de saber ben bé quin és el seu marc. Per això la presentació del Llorenç ens pot servir molt per sentar les bases del debat, per saber tots del que estem parlant i després ja poder debatre. Si us sembla, doncs comencem amb presentacions individuals, després fem una mica de debat i totes les preguntes que vulgueu. Donaré la paraula al Llorenç Arguimbau, que és doctor per la Universitat Autònoma de Barcelona, llicenciat en Història de l'Art per la Universitat de Barcelona, diplomat en Biblioteconomia i Documentació per la UB. També ha cursat un diploma universitari de postgrau en Gestió Cultural a la Universitat Pompeu Fabra. Professionalment ha treballat com a bibliotecari a la Universitat Pompeu Fabra i com a professor associat a l'àrea de documentació de la Universitat Autònoma. Actualment és coordinador de l'Observatori de la Recerca de l'Institut d'Estudis Catalans i consultor a la Universitat Oberta de Catalunya. Dono la paraula doncs, a Llorenç Arguimbau. Molt bé, doncs moltes gràcies. Si de cas, la presentació durarà 5-10 minuts i versarà sobre, intentaré marcar el que seria el marc teòric de la innovació, que és què entenem per innovació. Després també donarem algunes dades sobre patents. Farem la definició de patents i també donarem unes dades per veure quina és la situació actual d'un indicador clau per a l'innovació de les patents a Catalunya. Què és innovació? Aquí teniu la definició que dona l'OCDE. Com ha dit bé la Núria, és un terme que s'utilitza molt i que sovint d'una manera impròpia. Podríem dir que la innovació és el final del cicle de la recerca, el desenvolupament i la innovació. I aquí teniu és un conjunt d'etapes científiques, tecnològiques, per tant també s'inclou aquí dintre la R+D, però també a nivell organitzatiu, financer, comercial, que finalment porten a la implementació de nous o millorats productes i processos. Aquesta vindria a ser la definició que dona l'OCDE i el que caldria dir és que existeix una relació natural i empíricament demostrada entre la innovació en la seva vessant tecnològica i el que serien les patents. Per tant, què és una patent? És un document públic on es descriuen les característiques tècniques d'una invenció i per tant que aquesta invenció queda protegida durant un determinat període de temps en un àmbit geogràfic determinat.
Per tant, les patents combinen el que seria la protecció legal d'uns drets d'explotació sobre un invent, combina això amb el que seria una dimensió de transmissió pública del coneixement, de la innovació, dels processos que hi ha implicats. Reflexions sobre les patents. Més enllà de que són una fantàstica font d'informació que cal analitzar, que caldria estudiar en profunditat, m'agradaria dir unes quantes coses. En primer lloc, els requeriments previs. Per patentar una cosa, cal que no hi hagi cap mena de publicació prèvia. Això moltes vegades pot passar que una oficina vulgui patentar una tecnologia, però si ja l'investigador ha publicat alguna mena d'article, paper, el que sigui, ja comunica qualsevol cosa, ja no pot patentar-ho. També cal una redacció professional per generar una protecció adequada. Ara bé, també un altre element a tenir en compte és que les patents només donen un reflex parcial de lo que són les realitzacions tecnològiques, és a dir, no sempre no es patenta tot ni molt menys. Per què no es patenta tot? Doncs per temes de confidencialitat, per tema de dimensió de les empreses, genera uns costos econòmics que hi ha empreses que no poden assumir. També per canvis tecnològics accelerats, és a dir, el que vas a patentar ja està superat tecnològicament. També pel que comentava abans, pel tema cultural, de primer publicar i aleshores després patentar, això és un circuit completament equivocat, si l'objectiu és patentar. I també perquè existeixen procediments alternatius de protecció com models d'utilitat, drets d'autor, secrets industrials i també un altre factor actualment que és una novetat i una nova tendència és el de fer la innovació oberta, no? La Open Innovation. Un altre element a tenir en compte també és el valor heterogeni de les patents, és a dir, no tot el que es patenta acaba generant una aplicació industrial. És molt diferent l'etiqueta de patent concedida a patent d'explotació, és a dir, una patent que genera uns rèdits econòmics. I això són indicadors que moltes vegades no tenim. No podem saber si una patent, podem saber si una patent ha sigut sol·licitada, també podem saber si ha sigut concedida, però difícilment trobareu indicadors sobre quina explotació se n'ha derivat. A part que si us mireu qualsevol base de patents, qualsevol base de dades de patents, trobareu patents de tot, des de jo dic en castellà perquè és l'Oficina Espanyola de Patents i Marques, des d'una hebilla de pantalón, perquè existeix aquesta patent, a una patent sobre un fàrmac que ha generat un desenvolupament i un producte que ha tingut un gran èxit comercial. També existeixen diferències entre un altre element a tenir en compte amb les patents, existeixen diferències entre oficines i sistemes legals, ja que dic que en aquests darrers dies tenim una gran novetat en aquest sentit. S'ha oficialitzat una primera iniciativa per generar una patent única a nivell europeu, però hi ha dues potències europees, com són Espanya i Itàlia, tot i que mal m'està dir-ho, que no s'hi han ajuntat, sobretot per tema lingüístic. I després també un altre element que m'agradaria comentar és que l'OCDE ha alertat sobre una reducció dràstica de la qualitat de les patents en els darrers 20 anys. Fent un estudi de les patents que se citen en altres patents, ha determinat que la qualitat de les patents ha baixat. És a dir, es patenta molt, es satura les oficines de patents i això implica que cada vegada hi ha menys citacions entre patents. Fixat al marc teòric, algunes dades. Sol·licituds de patents espanyoles. No sé si ho veureu massa bé perquè la línia ha quedat molt fina. Això són les sol·licituds presentades a l'Oficina Espanyola de Patentes i Marques en el període 2007-2012. L'any 2007, i ja en portàvem uns quants anys en aquesta tendència, Catalunya ocupava, és la línia vermella, ocupava la primera posició, era capdavantera. Què va passar a partir del 2007? Doncs que a Madrid ara ja ha agafat la primera posició. En general, també veiem que l'efecte de la crisi ha provocat una baixada general de les patents. Val? Tot i així, constatar això, que si Catalunya representava un 20% del que es patentava a nivell de l'estat espanyol, doncs ara ha baixat a un 18% i ha estat precedit per Madrid. De totes maneres, també un factor que caldria estudiar, que també seria feina de documentalista, és, per exemple, totes les patents del CSIC,
s'imputen a Madrid i sabem que entre un 15 i un 20% de l'activitat del CSIC es desenvolupa a Catalunya. Val? Per tant, doncs, potser acabaríem ajustant aquest indicador, però així tot marquem la tendència, no? Que Madrid ja ens ha adelantat. Una altra cosa també és que entre Madrid, Catalunya, Andalusia i València patenten un 62-63% de les patents que hi ha a nivell espanyol, que hi ha dues regions que cada vegada patenten més, com serien Aragó i Galícia, i que en canvi el País Basc i Navarra doncs es mantenen estables. Qui és el primer sol·licitant de patents a nivell espanyol? Doncs el CSIC, el que us he comentat abans. El primer català seria la Universitat Politècnica de Catalunya, que ocupa sempre està en el rànquing entre el cinquè i el desè lloc. No me vull extendre més, però si anem a Europa. Això són dades d'Eurostats. El 96, Catalunya, els inventors catalans van sol·licitar 165 patents. El 2008 en van sol·licitar 433. Això implica un creixement superior al 250%. Aquesta dada implicava que l'any 2008 Catalunya representava un 0,74% de la producció de patents europees i més d'un 30% de l'estat espanyol. Per tant, si anem a Europa, el percentatge respecte al que es patenta a la resta de l'estat puja. Ara bé, i aquesta dada també me l'ha agafada abans el senyor Claverol, l'ha anticipat una mica. Ràtio de patents per població activa. En resum, Catalunya està al doble que Espanya, però a la meitat de la mitjana europea. Per tant, està en les nostres mans decidir si volem anar cap amunt o cap avall, diguéssim. Finalment, la Unió Europea publica un interessant informe on desglossa les dades d'innovació per regions. En aquest cas, aquest és el Regional Innovation Scoreboard del 2012, fa una comparativa del nivell d'innovació de 190 regions europees i les agrupa en quatre grans grups, no? En quatre grans nivells: líders, seguidors, nivell moderat i nivell modest. On estan els líders? Suècia, Dinamarca, Alemanya i Finlàndia. L'estat espanyol està enquadrat dintre del tercer nivell, del nivell moderat. Ara bé, tenim tres regions que destaquen com a seguidors, és a dir, estan al segon nivell, però a la banda alta, que serien Madrid, País Basc i Navarra. Jo sobretot destacaria País Basc i Navarra. Madrid s'hauria d'estudiar. Per què? Doncs el que us comentava, el pes del CSIC que s'imputa tot a Madrid. I també hi ha el tema del canvi de seu social d'empreses que van a Madrid tot i seguir tenint la producció en altres regions, no? En canvi, Catalunya es considera que és una regió del nivell mitjà dintre del segon nivell. Ho defineixen com a una regió seguidora de nivell mig. I finalment, per tancar una mica aquest cicle que us he comentat al començament de la presentació, recerca, desenvolupament i innovació. Aquest senyor té 91 anys, es diu Pere Mir, és el president de la Fundació Cèlex. Per què us l'he posat? Doncs aquest senyor és un empresari i també científic, va generar una patent química relacionada amb el món dels fosfats que va tenir molt èxit, va generar molts ingressos. Aquest senyor al final de la seva vida ha decidit que es dedica al mecenatge científic. Els diners que li va donar a la seva recerca via la innovació, via patent, l'ha retornat a la societat catalana. Fins al 2010, fins al juny del 2010, la Fundació Cèlex havia donat 60 milions per fer recerca. Aquell mateix any va donar 10 milions per construir el nou edifici de l'IDIBAPS, del centre de recerca que trobareu a l'Hospital Clínic. 16 milions d'euros per l'edifici Nest de l'Institut de Ciències Fotòniques de Castelldefels i 14 milions d'euros per la Vall d'Hebron, de l'Institut d'Oncologia. Per tant, doncs, veiem que la innovació té una gran força i si li donem una dimensió social, encara millor. I aquest senyor el que ha fet és tornar a tancar el cercle, diguéssim, i tornar a revertir aquests diners que li havien vingut via innovació a donar-los a la recerca i a l'empoderament del país. Moltes gràcies.
Moltes gràcies, Llorenç. Donarem ara la paraula a un representant d'OTRI, el senyor Ezequiel Puig Estruc, que és director adjunt del Centre de Transferència de Tecnologia de la UPC. Té una experiència professional des del 86, ha treballat en diferents empreses de sectors empresarials del metall i tèxtil, ell és enginyer industrial. El 97 s'incorpora a l'UPC per començar un procés de descentralització dels serveis de l'OTRI i el campus de l'UPC per promocionar la recerca, el desenvolupament i la innovació i gestionar les tecnologies dels campus territorials de la universitat i els projectes col·laboratius universitat-empresa. Des del 2007, Red OTRI de la CRUE coordina OTRI Escuela per la formació de tècnics d'oficines de transferència. És membre avaluador de projectes d'innovació i transferència de tecnologia de l'ANEP, del Ministeri d'Economia i Competitivitat i de la GAUR, i de projectes empresarials amb vivers d'empreses. Durant tots aquests anys ha sol·licitat, col·laborat i avaluat projectes de recerca, desenvolupament i innovació en diferents modalitats d'ajudes de les administracions públiques. Deixo la paraula, doncs. Moltes gràcies, Núria. En primer lloc, doncs, agrair que ens hàgiu convidat en aquestes segones jornades, de les quals seguim bastant interès. Tenim diverses persones d'aquí de la nostra unitat avui entre vosaltres. No? Si poguéssim posar la presentació... Aquí em poso segones jornades, aquí baix. Gràcies. Bueno, fem servir les tecnologies de la informació, no?, per arribar avui a vosaltres. La meva presentació serà bastant breu, bastant general, no? En aquests 10 minuts doncs, una mica introduïts en el tema del que són les oficines de transferència de resultats d'investigació. No? Som una oficina normalment atípica a lo que hi ha a les altres universitats, perquè gestionem bastant o quasi tota la part del projecte, diguéssim, cosa que altres universitats doncs, no fan. No? Bueno. La ponència la repartirem de la següent manera, una mica situar l'OPC per a la gent que no la conegui, després veure quina és la part de recerca d'aquesta universitat nostra, veure què fa el CTT per aquesta universitat com s'emmarca dintre de l'actuació i després veurem una mica la gestió de la informació de la que treballem nosaltres. No? O sigui, és bastant diferent a la que podem tenir doncs, amb un servei de biblioteques, però cada vegada més ens haurem d'anar imbricant unes unitats amb les altres. No? O sigui, hem estat molts anys treballant per separat, però la tendència és que cada vegada més utilitzem les mateixes eines i, a més, les podem aprofitar i aprofitar aquestes sinergies. No? Veurem una mica el passat, el present i el futur del que crec que hauríem d'anar. No? La Universitat Politècnica de Catalunya és una universitat pública dedicada a la docència i a la recerca i també a la transferència de tecnologia, el que en deien la tercera pota. No? Aquesta tercera pota ja està totalment integrada almenys en la nostra universitat. No? Ens dediquem bàsicament a les enginyeries industrials, a les TIC, a les TAP, a les ciències, a les matemàtiques, etc. I aquí teniu algunes dades que no hi entrarem, no? Però per veure una mica la magnitud. No? Comparativament, doncs, la Universitat de Barcelona, que és la primera doncs, en recerca, nosaltres estem els tercers a nivell de l'estat espanyol. No? Per tant, tenim bastant pes a decidir, sobretot en coses importants com ajuts, etc. No? En quant a la recerca, no? Pues a la recerca el que tenim, doncs, estem integrats en 5 àrees tecnològiques, bàsicament de l'arquitectura, l'enginyeria civil, les enginyeries i les TIC, com a punts forts nostres. Ja veieu que doncs, 78 milions d'euros en projectes, dels quals uns 15 o 20 eren d'entitats vinculades, en les quals nosaltres som part del consorci. I llavors doncs, bueno, tenim 17 grups de la xarxa, 19 grups de la xarxa tècnica, 16 grups específics de recerca, que són unions o temporals o en el llarg termini de diferents interdisciplines. Per tant, tenim
un ventall bastant heterogeni de grups, de tamanys, de, bueno, doncs estem a l'ICFO, estem als centres tecnològics de Manresa, estem en diferents punts. No? Aquí ja entrem en el que seria la part de Centre de Transferència i Tecnologia, que és l'OTRI de la universitat. Nosaltres depenem dels serveis generals de la universitat, depenem de gerència del vicerrectorat de política científica, bàsicament, i tenim una part de direcció i llavors estem estructurats en quatre àrees importants, que són quatre unitats de servei perquè som 93 persones. O sigui, per tant, estem englobats en una àrea de projectes i captació de recursos, en la qual tenim la promoció del màrqueting, l'oficina de projectes nacionals, l'oficina de projectes europeus, i després ja tenim bueno, també una de convenis i de transferència de tecnologia, la part de gestió d'aquesta recerca, o sigui, fem des del principi del projecte, des de l'assessorament fins al que el projecte es dona d'alta a la universitat, es firmen els contractes, es gestiona el projecte a nivell de projecte i a nivell de gestió econòmica. També tenim una unitat de contractació de persones, en la qual doncs, totes les persones que van vinculades al suport a la recerca doncs, passen per aquesta unitat que també està integrada dins del nostre servei. I finalment, doncs tenim la part de dades, no? La que potser és més visible és el que molt suposo que vosaltres coneixeu, que és el DRAC, que és doncs, tota la gestió del currículum, les dades, la parametrització d'aquesta recerca, etc., i que també serveix per avaluar, per les acreditacions i tot això. Val? Sense enrotllar-me gaire més, doncs, bueno, els objectius de l'OCDE són dos, promoure la innovació tecnològica en els territoris i també fomentar la recerca i la innovació dintre dels grups de recerca. Com he dit abans, som 93 persones, estem descentralitzats en diferents campus. Doncs la Universitat Politècnica està situada en 8 ciutats de la província de Barcelona i també hem de tenir, com és normal, cosa que abans no passava, hem de tenir relacions amb moltes unitats que hi ha dintre la mateixa universitat, però també fora de la universitat. Vol dir xarxes de transferència de tecnologia, vol dir el Centre d'Innovació Tecnològica, vol dir la unitat de valorització, vol dir les biblioteques, perquè tots tenien bases de dades, perquè tots tenen serveis que podeu oferir a les empreses, etc., com el portal científic o tècnic o coses d'aquestes. No? Cada vegada més. El que intentaré en l'opció de futur és que les eines també estiguin doncs, intercomunicades. No? Això ho explicaré una mica més endavant. No? Perquè veieu una mica, doncs, aquí vas a la dreta, he posat una mica de gràfic del que seria el repartiment de l'activitat. Potser no es veu perquè és molt petitó, però bàsicament ens dividim en terços. Un terç són convenis de transferència de tecnologia, un altre terç és els projectes nacionals i un altre terç és els projectes europeus, incloent els coordinats. Més coses. Ja anem una mica a la part de la gestió de la informació, que és un hàndicap, diguéssim, a nivell d'universitats. No? Aquí els diferents models de governances, tant universitaris com de les administracions, et provoquen doncs, canvis de models que la universitat o els sistemes informàtics no estan preparats per absorbir. Val? I això ens porta doncs, que bueno, estàs constantment intentant donar resposta a unes coses que tampoc no sabem si tenim clars els models a utilitzar. No? Aquí suposo que en el debat parlarem d'indicadors, no? Quins serien els indicadors. No? Bueno, la qüestió és que ens van variant diguéssim, les regles del joc sobre la marxa i això tampoc és gaire bo per les eines informàtiques. No? En quant a la recerca en el passat, he portat aquest llibre, no? Això era la recerca en l'any 97 de la Universitat Politècnica de Catalunya, ara seria impossible ficar-la en un llibre, no? És absolutament canviant i tal. El que es llegia això, doncs sabia el 90 o el 95% del que feia la universitat. Val? Això es comunicava, inclús es donava com a atenció protocolària, no? En una reunió i ja està. Ho he portat perquè m'ha fet gràcia, no? Perquè no... Llegint-ho, doncs, podia saber el que feien a una universitat. Els grups de recerca estaven situats dintre del seu context tecnològic, els de mecànica estaven dintre mecànica, els d'electricitat estaven dintre electricitat, no se sortien normalment d'aquests àmbits i era molt difícil, o hi havia molts pocs grups que fossin interdisciplinars, diguéssim. No? En aquest aspecte no hi havia eines informàtiques, vull dir que també justifiquen una mica el motiu de tot això. No hi havia eines informàtiques preparades per la universitat. No? O sigui, al final les universitats a nivell espanyol són els 80 i pico, no hi ha prou clients per fer software específic per a universitats. Al final què fem? Comprem software empresarials amb adaptacions
que la feina que et donen. No? Els que tingueu SAP, doncs ja ho sabreu. No? Si el coneixeu, el SAP, no? El programa de comptabilitat econòmica. No? Bueno, llavors el que fas són pedaços. No? I, bueno, doncs les coses van com van. No? En aquella època, doncs els webs, els mails i tot això, doncs estem parlant de finals del 90, eh? estem relativament a prop. Eh? Els telèfons mòbils tampoc eren molt extensos. Inclús un professor un dia em va arribar a dir, en l'any 98, que això del correu electrònic no tenia cap futur. No? Bueno, pues, en fi, els científics som així. No? En fi, anant ja una mica més endavant, eines que hem estat desenvolupant al final dels anys, diguéssim, els últims darrers anys. No? O sigui, hem desenvolupat eines com bases de dades de client, n'hem tingut diverses, no se'ns han deixat imbricar amb els sistemes informàtics de la universitat, això vol dir que tard o d'hora això es mort. Eines de gestió, el Flux, que és una eina de gestió i tramitació de convenis de transferència de tecnologia online. Bueno, doncs estem pensant ja en una segona fase. El portal científic i tècnic, on hem recollit tots els equips de la universitat i també serveis que es poden fer, doncs, parametritzar-los i monitoritzar-los i posar doncs, un servei científic i tècnic a l'abast d'empreses, institucions, etc. No? I administracions també. No? Hem fet webs ad hoc, o sigui, una mica a mida del que anava passant. No sé com vaig de temps. Bueno, acabaré bastant ràpid. No? Eines com el Medi, que són eines de seguiment de projectes, i també ara hem estat desenvolupant nous seguiments de projectes doncs, a nivell d'ajuts. No? O sigui, fèiem seguiment de projectes, però amb fotos fixes, diguéssim. No? El sistema SPA, un sistema de control de nòmines, etc., que també això ha sigut important. Un portal de beques i ajudes, perquè també gestionem totes aquestes beques que van vindre a FPIs, FPUs i aquestes coses. El sistema DRAC i UNEX, que demà tenia una ponència en la qual també parlaran d'aquest sistema DRAC d'informació. El sistema l'UNEX, no? Que és el sistema de dades que passa doncs, cada universitat a la Generalitat perquè ens donin uns calés que no arriben mai. Doncs, bueno, també canviar les regles del joc, al final acaba sent un arxiu de text, no? Una mica trist. No? Eines també que hem desenvolupat, doncs un documentum, diguéssim, aquí es descarregarà doncs, la informació doncs, ja que quedarà fixa, no? O sigui, quantes vegades se'ns han borrat una carpeta i hem hagut d'anar a les còpies de seguretat. No? La darrera que vam tenir nosaltres en el nostre cas, un exemple de projectes europeus, es van borrar 10.000 arxius, tranquil·lament. No? La còpia de seguretat no va fallar i es va poder recuperar. La signatura electrònica imprescindible ja en aquest moment. No? Vull dir que... I tal. Què tenim en aquest moment en l'actualitat? Pues, bueno, tenim grups de recerca molt més oberts, molt més connectats al món, amb projectes nacionals, europeus, internacionals, van a la caça i captura de tots els diners que hi hagin pel mercat, que en aquest moment és poc. Hem gastat molts diners en contractació de persones i no hem desenvolupat eines suficients per tenir en aquest moment de crisi, on l'estem despedint gent, doncs ara no tindrem les eines per poder satisfer el servei, o sigui, això és a nivell global, eh? No parlo només de la Universitat Politècnica. Hem de parametritzar molt més la recerca, hem d'anar a sistemes de gestió de projectes de recerca, hem de donar molta informació, hem de saber ens interrelacionar, això és, ja parlaríem d'eines de futur. La informació en aquest moment ja flueix per tot arreu, en la qual doncs, tenim doncs, imbricats ja sistemes i altres grups de recerca, eines que hem desenvolupat, doncs estem en segones fases doncs, del que us deia de la gestió de projectes, estem amb la Universitat de Barcelona a absorbir el seu gestor de projectes de recerca, que va molt bé pels professors, i faltaria desenvolupar la supragestió, generadors de documents, deixar el paper imprès, diguéssim, anar més a eines telemàtiques de gestió, l'administració, la tramitació telemàtica d'ordres, de pagament, de factures, etc. Amb això ja hi estem posats. Una versió DRAC 2 més actualitzada. Més coses que tenim. De cara al futur. No? Jo crec que aquí ja és una mica a vegades fer volar coloms perquè diners no n'hi hauran, però bueno, intentarem fer-ho. En molts casos la universitat o les universitats han fet fugides endavant. Fugides endavant, fent excelitis. Jo aquí no n'he parlat, però l'excelitis és si ho puc resoldre amb un Excel, doncs ja per què m'hi dedico. No? I tal. Llavors tenim Excelitis, Super Excelitis, amb taules dinàmiques, vull dir, una cosa fantàstica, que ens fan meravelles, fotos finish, perquè ens en aquell moment, però ens serveix per prendre decisions més enllà de l'endemà. Eh? I llavors, bueno, doncs jo aquí
proposo la poca dependència dels externs. No? Microsoft ens ha fet bastant mal amb tot això. Explotació de dades, doncs, al dia a dia, vull dir, jo haig de saber exactament amb qui treballa cada grup de recerca, i amb això ja no em vull allargar més, però penso en la descentralització de processos, penso en el desenvolupament d'eines de supergestió a nivell també d'administracions, que ens podem connectar a les eines de les administracions, normalitzar tot això, cada administració té el seu gust per aquestes coses, i al final l'explotació online de dades, no? Amb els mapes de coneixement, etc. No? Perdoneu que m'hagi allargat una miqueta més, però vull dir que penso que era interessant explicar-ho. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Ezequiel. Ara ens parlarà Oriol Alcova, d'Acció 10. Ell és enginyer industrial per la Universitat Politècnica de Catalunya, amb alguns màsters, entre aquests un MBA. Actualment és gerent de Transferència Tecnològica, Acció 10, l'Agència per la Competitivitat de l'Empresa del Departament d'Innovació, Universitats i Empresa de la Generalitat. La seva missió és dissenyar, implantar, coordinar i gestionar instruments per impulsar el mercat tecnològic a Catalunya, permetent la incorporació de tecnologia diferencial a les empreses i incrementant així la seva inversió en recerca i desenvolupament i la seva posició competitiva. És membre del patronat de diverses fundacions tecnològiques, entre aquestes CETEMSA, el Centre Tecnològic Nutrició i Salut, el Centre Tecnològic de la Química de Tarragona i la Fundació IDOSCAT de la Universitat Politècnica. Compagina la seva tasca de gerent de Transferència Tecnològica amb col·laboracions docents a diverses universitats. Quan vulgui. Gràcies. Bé, gràcies a l'Institut d'Estudis Catalans, primer per organitzar aquestes jornades, segon per convidar-me a portar-hi la meva visió més des de la banda d'indústria. Com s'ha dit, nosaltres som una agència pública adscrita al Departament d'Empresa i Ocupació i la nostra obsessió és intentar que l'empresa catalana sigui més competitiva, de la manera que sigui. I bàsicament ens dediquem a ajudar l'empresa a internacionalitzar-se, obrir-se mercat d'altres països, buscar partners, el que sigui, i per altra banda la innovació, com un factor diferencial en la competitivitat o la posició competitiva futura de les empreses. Jo intentaré centrar la meva intervenció, aquests 10 minuts, en l'objecte de la jornada, que vol dir temes d'informació, gestió de la informació, què fem prèviament, què fem des d'Acció en temes d'innovació i per què estem fent coses d'innovació, i després temes de gestió de la informació tant interna com externament. Jo crec que hi ha un factor aquí clau, que és el tema de la difusió de la innovació en els mitjans de comunicació, etcètera, etcètera, que potser és un tema que és una mica lateral al que s'està discutint, sobretot en aquestes jornades, però crec que forma part una mica del mateix. Aleshores, què fem a Acció pel que fa al suport de la innovació i per què ho fem? Home, bàsicament nosaltres constatem un fet, que és que Catalunya és una potència a nivell internacional en quant a la recerca. Produïm, això es diu molt, però mai està de més remarcar-ho, produïm l'1% de la recerca científica a nivell mundial, mesurada en número i impacte de publicacions a revistes internacionals referenciades. Si som el 0,1% de la població mundial i produïm l'1%, és que estem 10 vegades per sobre el que ens pertocaria si és que això estigués equidistribuït, que és evident que no ho està. Però Déu-n'hi-do, estem molt bé. I hem de treure pit amb aquest tema i jo crec que es fa recurrentment. Això no ha sigut un resultat del no res, o sigui, des de la Generalitat, des de la banda de recerca, s'està invertint fortament o s'està destinant molts recursos, és veritat que darrerament menys del que s'estava fent, però d'una manera sostinguda, de l'ordre dels 900 milions d'euros l'any en la banda de recerca. Això, juntament amb tota l'atracció de talent i el desenvolupament d'entitats, universitats, centres de recerca, etc., és el que ens ha portat a aquest nivell d'excel·lència. Hi ha hagut com tres etapes. Als anys 80 la universitat incorpora la segona missió, no només forma, sinó que comença a fer recerca de forma sistemàtica. Als anys 90, per què? Per què es fa això i per què s'impulsa? I doncs bé, esperant que això tingués un efecte positiu en l'economia, que es produïssin els famosos spillovers, no? Això als anys 90 es constata que no s'està produint de la manera intensa com es preveia i es comença a parlar de transferència tecnològica
i des d'indústria comencem a fer projectes, en aquest cas amb les universitats, identificant aquells investigadors emprenedors, que en diem, o sigui, investigadors que no només estan fent recerca i formació, sinó que també estan fent transferència de manera sistemàtica amb la indústria. I cap als anys 2000 això es comença a complicar, no? Hi ha altres capes en el que són les polítiques científiques i d'innovació, s'incorpora tot el tema de polítiques de clúster, s'incorpora temes de... Perdó, el reconeixement i la creació de nous centres tecnològics, fundacions privades, normalment privades sense afany de lucre, que provenen més aviat de la demanda, empreses que s'ajunten i creen institucions per crear, per fornir-les de tecnologia. Però tot i així, a data d'avui, el que hem de constatar, i s'han dit algunes dades molt interessants abans, és que estem fent molta recerca, estem publicant molt i estem patentant molt poc i s'està transferint poca tecnologia a la indústria. D'acord? De manera que la transferència tecnològica continua sent una assignatura que està sobre de la taula i és un dels àmbits fonamentals en els que nosaltres treballem. Intentar superar aquest Catalan Gap. També es parla de l'European Gap, però nosaltres ens centrem, evidentment, en Catalunya. Aleshores, actualment el que estem fent és intentar rendibilitzar aquesta inversió que es fa en la recerca. O sigui, hi ha un cost d'oportunitat evident en no intentar portar aquesta recerca al mercat. I, per altra banda, necessitem, i cada cop més, un impacte real en l'economia, del que invertim en la recerca. I per això, doncs, històricament hem disposat d'eines més market pool, diria, és a dir, empreses que reben un cofinançament per compartir el risc, per poder tirar endavant projectes de recerca subcontractant o anant a buscar les fonts del coneixement, les universitats, centres de recerca, tecnològics, etc. Aquestes són les eines que tradicionalment nosaltres hem tingut. Però també hem treballat temes de valorització tecnològica. Treballem amb les OTRIs de forma intensiva, intentant valoritzar patents i crear noves empreses de base tecnològica, intentar-les fer créixer i que siguin competitives. Avui en dia estem immersos en un procés d'intentar racionalitzar també el sistema de centres tecnològics, fusions, integracions, massa crítica. Els reptes són globals, els reptes són més grans i l'eficiència també és important per aquests dos motius. I també estem orientant molt a les empreses cap a Europa. En un sol any, l'any passat, vam aconseguir que s'incrementés el número d'empreses que participen en 7è programa Marc amb un 140%. Això també és de resultes que els recursos a casa nostra estan disminuint, però també que constatem que Europa és el gran banc de la recerca. El futur Horizon 2020 això encara ho enfatitzarà més i nosaltres ajudem a tot aquell que vulgui anar a Europa i de forma sistemàtica. Bé, aleshores, pel que fa a la gestió de la informació, documentació, comunicació, etc., un dels temes fonamentals per nosaltres és la creació l'any 2009 d'una marca única, que és Technio. Technio és i permeteu-me que recalqui això, una marca que no és una xarxa, no és un registre d'elit, és una marca que identifica a tots aquells agents tecnològics que estan treballant de forma intensiva amb la indústria. I el que fem és intentar racionalitzar. El 2009 es crea això perquè prèviament ja s'estava treballant amb la transferència, però com us dic, hi havia diferents xarxes, diferents noms, centres d'innovació tecnològica, centres de difusió tecnològica, centres tecnològics avançats. De cara a la indústria, això genera confusió. Al final el que volen veure és qui em pot proveir d'una tecnologia que no està al mercat i que em pot fer donar un salt competitiu. De manera que creem aquesta marca única i la impulsem fortament. No? Per què? I per què una marca i no una altra cosa? Home, el que volem és gestionar-la com una franquícia. Si tu tens uns certs nivells d'excel·lència i de treball amb la indústria, pots accedir a aquesta marca que et donarà un cert reconeixement, també et donarà uns certs recursos, però per altra banda nosaltres hem de vetllar perquè això sigui així i que sigui una cosa dinàmica, que no sigui, com deia abans, un club privat marcat amb un registre com havia passat en el passat. Això ho fem, un dels temes fonamentals és la difusió de la innovació. El tema de tenir aquesta visió paraigua ens permet intensificar temes com la comunicació, la comercialització, el proveïment de serveis,
la formació interna, que de forma aïllada seria molt més complicat. Perquè fa la gestió de la informació internament a casa nostra en aquest àmbit. Jo us diria que generem moltíssima informació. Tenim una allau d'informació, de dades que anem recollint sistemàticament. Per posar-vos un exemple, trimestralment recollim una vintena de dades del centenar de membres de Tecnio. Us podeu imaginar dades molt rellevants d'ingressos, de personal, de projectes, d'impacte. I això ho tenim més o menys resolt, l'adquisició d'aquestes dades, mitjançant sistemes interns, etc., Excel i coses per l'estil. Però el que jo diria que tenim una assignatura pendent és amb el tractament i l'explotació d'aquestes dades de forma sistemàtica i amb rigor científic. Això des de fa un parell d'anys ho estem intentant treballar de forma sistemàtica en grups de recerca universitaris experts en polítiques públiques, en innovació, en gestió de la tecnologia, etc., que veuen amb nosaltres un proveïdor de dades i nosaltres veiem amb ells algú que ens pot ajudar amb tota una sèrie de coses que necessitem. Cada vegada més. Necessitem respondre a preguntes com l'efecte addicional que generem en l'economia, el grau d'efectivitat de les nostres línies d'ajut, l'efecte multiplicador que podem tenir amb el nostre suport, el cost d'oportunitat que tenim en no fer altres coses. Tot això abans o es podria fer, doncs, subcontractant, per exemple, un consultor que t'ho vingués a dir, però jo crec, i des de fa uns anys ho estem intensificant, que el que té valor és que això estigui reconegut i estudiat per gent que en sap d'això i per gent que hi aporta rigor científic i que després, a més, ho pot publicar a nivell internacional. Això ens ha d'ajudar a tres coses, fonamentalment. Una, hem de constatar que tenim una escassetat de recursos públics, cada cop més hem de justificar i validar millor a on destinem els recursos i per què, i quin impacte té això, no indicadors d'activitat, sinó indicadors d'impacte. Segon, estabilitzar les polítiques públiques. A vegades, des de la capa tècnica on estic jo, hem viscut canvis d'enfoc sobre les polítiques d'innovació, que si nosaltres tenim eines per justificar amb informació i amb gestió d'aquesta com està funcionant, doncs aleshores hauria de ser més fàcil estabilitzar polítiques. Tenim exemples excel·lents com els centres de recerca d'aquest país que han gaudit d'aquesta estabilitat. I finalment el posicionament. Posicionament de Catalunya a nivell internacional, no només amb la recerca, sinó amb la transferència, amb la gestió de les polítiques públiques adreçades a la innovació. Tot això ens ha de servir, publicar, etcètera, etcètera. I, bueno, i finalment, i cau molt ràpid perquè suposo que m'estic passant de temps, jo constato tres evidències de cara ja passant al tema de la informació cap enfora, els mitjans de comunicació, etcètera. Una, estem inundats de males notícies, només cal que feu la prova, jo l'he fet, poseu-vos davant del Telenotícies vespre i mireu en quin moment deixen de parlar de temes tipus corrupció, etc. Jo l'he fet i a partir del minut 16-17 es comença a parlar d'altres coses, d'un Telenotícies que dura 40 minuts. Estem inundats amb les notícies. La recerca bàsica, tot i així, es fa un lloc i surt en els mitjans generalistes. I nosaltres som generadors de bones notícies. Som potencials generadors de bones notícies de manera sistemàtica. La recerca aplicada, en canvi, i la recerca industrial no surt de la mateixa manera als mitjans. I aquí tenim un gap que nosaltres també hem de treballar i jo crec que tenim un plus que també és la immediatesa de l'aplicació d'aquests resultats en el teixit productiu i també un bri d'esperança i de feina i de treure pit com fem també amb la recerca. Quan es parla del grafè i de projectes referents a nivell internacional, això està molt bé i ho hem de fer, però a la vegada també hem de parlar de projectes que tenen un impacte en el teixit econòmic i en la generació de nou teixit empresarial. Bé, ho deixo aquí, moltes gràcies i qualsevol pregunta, després parlem en el debat.
Moltes gràcies per l'explicació. Potser una primera pregunta, sent una jornada de gestió de la informació, de la informació científica, podria ser justament aquesta. Com pot ajudar la gestió de la informació a potenciar les activitats en innovació? Potser, no sé si cada un de vosaltres vol intentar aproximar-se. Una mica n'heu parlat de dificultats que teniu a l'hora de gestionar la informació en una OTRI o també a l'agència. El Llorenç va fer una tesi que moltes conclusions anaven sobre el paper dels documentalistes en la gestió de la informació per la recerca, i que tots tres teniu prou coses a dir-hi. Si voleu, començo jo. Aviam. Des del punt de vista de l'Observatori de la Recerca, nosaltres vam començar recopilant dades de recerca, el que passa que després vam veure que, clar, així ens quedaven coixos, que havíem de buscar també dades de recerca, desenvolupament i innovació. Aleshores hem estat recopilant informació sobre patents, sobre projectes finançats per les diferents administracions públiques, pel CDETI, per la Unió Europea, per Acció, i també convocatòries de contractació de personal que les administracions públiques insereixen dintre de les empreses perquè desenvolupin R+D+I. I un dels problemes que trobem és que, primera, aquestes dades són molt difícils, són difícils de trobar, i que després també que no podem, des del punt de vista de la gestió de la informació, podem veure el que fan les empreses o els centres tecnològics de cara a fora, és a dir, quan sol·liciten una patent, quan es presenten una convocatòria. Ara bé, si volem saber l'activitat de R+D+I que desenvolupen internament, tenir dades d'això, per nosaltres, com a documentalistes especialitzats en la gestió i la informació de recerca, doncs això és una gran dificultat. Val? No hi ha una aproximació, és una pregunta que ens fan constantment. I sabeu què fan les empreses? Com podem generar aquesta connexió entre la recerca i la innovació, aquesta transferència entre públic i privat? El públic, evidentment, és més fàcil, la recerca que es fa a les universitats públiques, als centres, es visualitza més, el que passa que des del punt de vista de les empreses aquesta visualització de la recerca, del que els interessa, doncs és força dificultosa, és força difícil. No? Per tant, doncs, detectem aquest gap d'informació, de mirar, de generar una connexió entre el que serien dades de la recerca amb les dades d'innovació. Bàsicament seria això. Bueno, nosaltres des del nostre, com a OTRI, diguéssim, nosaltres recollim les dades bàsicament per la gestió i l'administració d'aquests projectes. No? Tenim una eina que és el DRAC, no? Que recull totes les dades i que llavors aquí s'ha de fer una explotació. Aquesta explotació sempre és millorable, no? Que va vinculat a una eina. Nosaltres proposem un projecte en el qual el DRAC ara és la cua del procés, no? Perquè s'entra des de diferents punts de la Universitat d'Informació, i acaba extraient-se al final. No? La nostra proposta és posar el DRAC a davant del sistema, no? com altres eines ja hi ha en el mercat, en el qual l'entrada sempre seria per aquesta porta. Llavors, saps que fidedignament aquestes dades són correctes i són les que van pel procés. No? L'explotació d'aquestes dades perdó, és com s'ha de fer. Bueno, una també és fer més transparent la universitat. No? És veritat que també tenim molta recerca vinculada a indústria, i aquesta s'ha de mantenir d'alguna forma a nivell confidencial moltes vegades, però sí que les grans línies es poden explicar més. Aquí la Universitat Politècnica ha pecat bastant, diguéssim, en l'aspecte de la publicació. No? Per aquest motiu nosaltres estem desenvolupant una eina nova de web en la qual, diguéssim, ja es munta molt de cara a l'usuari, no? L'estem muntant de cara al client que ens vindrà a veure, si és empresa, si és alumne, si és professor, si és personal d'administració i servei, bueno, doncs ja l'enfoquem vinculat a les seves necessitats. No? Per altra banda, aquesta explotació de dades, el que estem intentant també és treballar amb dues eines principals científiques. No? Una que són els mapes de coneixement, que darrere hi ha tota una sèrie de càlculs estadístics, estem fent mapes relacionals i aquí hauríem de fer mapes per àmbits temàtics o tecnològics, no? Doncs els TIC, i entre els TIC doncs els que estan en antenes, els que estan en tecnologia avançada de producció, doncs, estem fent les primeres proves amb totes aquestes dades que manega el DRAC i l'altra també és gestionar milions de dades. No? O sigui, tenim realment, em sembla que estem al voltant dels 4.000 projectes oberts. No? Per tant,
hi ha moltes dades dintre i ens en falten moltes més. No, no sabem exactament quants investigadors tinc dintre d'un projecte. No? Això és també és un hàndicap. No? I si els tinc topats de feina o no, com tenen les càrregues o quan se'ls acaben els projectes. No? Vull dir, a vegades tinc dubtes en aquest àmbit. Llavors tot això, si estigués ben gestionat, et permet doncs, accedir doncs, a altres ajuts competitius a nivell europeu, a també quan fas les jornades, en quin moment, no? etc. No? Bueno, en fi, això és coses que, amb les que haurem d'anar treballant. No? Perdó. A veure, des de la meva perspectiva, ja ho he comentat, el tema de la gestió de la informació és fonamental pel que us deia, per respondre a preguntes que cada cop són més importants respondre. Però en quant a la gestió de tot aquest mare magnum de dades que tenim, jo us diria que dos temes. Primer, tenim un problema greu internament quan després ens posem a analitzar bé les dades, que és la robustesa d'aquestes dades. Vull dir, a vegades demanem, no ho sé, facturació de projectes amb empresa, amb participació pública. I això cada centre tecnològic o cada grup de recerca que em contesta ho pot haver interpretat d'una manera diferent. I això en l'actualitat ho podem mirar, ho podem parlar, però dades del 2006, doncs no ho sé. La veritat, la robustesa d'aquestes dades a nivell històric és un problema que tenim quan volem analitzar en profunditat què està passant i què hauríem de fer. I per altra banda, un tema que tenim és que hem estat molt acostumats, com a mínim a l'administració en general, a tenir indicadors d'activitat. Hem fet tantes jornades, s'ha inscrit tanta gent, hem treballat amb tantes empreses, però pocs indicadors d'impacte. I no sabem, o costa, trobar aquests indicadors d'impacte, definir-los bé, preguntar la pregunta adequada, i aquí vull dir doncs, l'efecte addicional a l'economia, bueno, aquestes coses que us comentava abans. Al final, la innovació, jo a vegades cito a una persona del govern basc que vaig sentir ara fa un parell d'anys, que ell deia, diu, la innovació existe quan hi ha IVA. O sigui, la innovació és quan hi ha una transacció econòmica, és portar una nova idea a mercat amb èxit. De manera que, si no hi ha mesures d'aquest IVA, d'aquesta venda, d'aquesta comercialització, no estem parlant d'innovació, estem parlant de recerca o estem parlant d'altres coses. De manera que aquest és un tema també fonamental, en comptes d'activitat, impacte. Però, perdona, quan es fa una millora d'un procés o quan estem parlant d'un context que no és tan comercial, que no ens pot generar un producte, que hi hagi molta comercialització, quin sentit té patentar o quins indicadors també teniu per avaluar aquesta innovació en un procés? Al final, la innovació en procés acaba impactant en alguna cosa de l'empresa. Per exemple, sent més eficient i aleshores tens uns costos menors que et permet tenir uns marges més grans. Doncs, per exemple, podria ser, en comptes de, és dir, la intensitat de la inversió en innovació mesurada respecte a la millora en marges, això podria ser un indicador a l'empresa. Indicadors clàssics de la innovació, del nivell d'innovació, home, a nivell estatal o a nivell de país, és la intensitat mesurada en la inversió amb innovació, amb recerca i desenvolupament sobre el producte interior brut, i amb una empresa normalment és la facturació que tu tens en productes llançats els últims 3 anys respecte a la teva facturació global. Això són dades, no? Però les innovacions en procés també han de servir per això. O sigui, també han de tenir un reflex, perquè al final tu quan innoves en procés el que vols també és ser més competitiu, que ser més competitiu vol dir guanyar més diners al final de l'any. Però es poden tenir aquestes dades, perquè Llorenç també apuntava que quan és això, quan és una cosa interna, és molt difícil, no? Jo suposo que a nivell de país aquestes dades, potser ni ells mateixos no volen que se sàpiga exactament quina és aquesta innovació o procés perquè no els puguin copiar o puguin... És complicat, és complicat. Bueno, nosaltres des d'Acció el que tenim molt monitoritzat i tenim moltes dades són sobre els projectes que nosaltres cofinancem i sobre les empreses amb qui treballem. I a partir d'aquí després doncs, treballem amb dades disponibles. L'INE, el COTEC, per exemple, la Fundació COTEC a Madrid, doncs, llença cada any un estudi en el que parla i que el fa sobre una base d'empreses innovadores, que hi ha unes 6.000 que responen a aquest estudi,
i ens hem de buscar la vida, però és evident que això és complicat. I que això, mentre no hi hagi un estat d'opinió positiu en la societat que serveixi perquè l'empresa digui em convé comunicar aquestes dades, perquè aleshores dono una imatge i dono etcètera, també serà difícil. I per això lligava el tema de la comunicació mitjans i tot plegat. Sí, es havia parlat, no sé qui ha parlat del Catalan Gap, no? Jo parlaria del Catalan Information Gap, en el sentit aquest de que hi ha tens poca capacitat per veure la innovació que es desenvolupa a nivell de les empreses, suposo que lligat a tema de cultura empresarial, de confidencialitat, de secret, de competitivitat, però també caldria estudiar els avantatges de la innovació oberta, de la comunicació, de fer-se visible a la societat a través dels teus esforços que estàs fent en innovació. Jo entenc que és una cosa complicada, comporta un canvi cultural, però com més informació nodrissis a la societat, jo crec que seria important. També això crec que generaria un retorn. També aquest gap també pot anar també per un tema que m'ha apuntat i és el tema de les classificacions, que no és un tema menor. És a dir, ara estava apuntant, si vols anar buscant informació sobre innovació, pots estar-te un matí buscant una determinada dada d'innovació i ho pots trobar amb la classificació catalana d'activitats econòmiques, amb la classificació de productes, amb la classificació internacional de patents, amb les àrees de coneixement, si també intentes buscar personal de científics universitaris, amb codis UNESCO, amb àrees ANEP, amb les àrees i categories de les bases de dades científiques on estan les revistes en impacte. I després intentes quadrar tot això i al final què acabes fent? Entres al Google o al LinkedIn a buscar algun expert. Després, un altre tema que podríem plantejar és a l'hora de gestionar la innovació, quins considereu que són els elements bàsics que s'ha de tenir, com es pot millorar i també si detecteu quins punts febles o colls d'ampolla per la gestió de la innovació. Bueno, aquí sí que jo penso que el que hauríem de treballar és una mica també una constància en l'hora de demanar dades, no? A l'hora de programar què volem saber exactament de les universitats. No? Són aquells indicadors, perquè realment els fan servir tants indicadors que ens demanen. Vull dir, la recerca, parlo del meu cas, diguéssim, com a universitat, l'UNEX té no sé quantes columnes, no? Vull dir, o sigui, i a part d'això, vull dir, a nivell de, no em refereixo a tu concretament, però a nivell de grups Tecnio, no? Això que et demanin les dades cada 3 mesos, vull dir, et posa número d'empreses EBTs que has creat, no? No en singular, no en plural, en 3 mesos, no? Clar, la recerca, penseu, una recerca bàsica pot durar entre 3 i 5 anys, o sigui, normalment són 2 projectes, una recerca aplicada que es fa després d'aquesta recerca bàsica, que normalment comença a la frontera del coneixement, no? El que diuen quan no hi ha coneixement. La recerca aplicada pot estar entre 2 i 4 anys, encara no és un producte competitiu, diguéssim, o sigui, és un prototip normalment, i encara falten 2 anys més, almenys, per poder sortir al mercat, o 3 anys, no? Penseu que la tecnologia 3G que ara fem servir tots així ha durat 10 anys, no? Ha estat 10 anys ja definida, o sigui, el que ha durat 10 anys és la definició de protocols, de continguts, tal, no? O sigui, la tecnologia ja hi era. Val? Per tant, estem parlant, i quant temps fa que tenim mòbils 3G, no? I quan vingui la segona, la 4G o el que sigui, no? Hem de pensar que la recerca i les empreses volen també solucions molt, molt ràpides, no? Però aquestes solucions molt ràpides venen perquè durant molts anys s'ha treballat això, no? Llavors, els indicadors, diguéssim, els haurien de tenir establerts d'una forma també constant en el temps, perquè bé, canvien els governs, canvien els rectors, canvien els presidents, canvien els consellers. Llavors, la política nacional varia, vull dir, ara potenciem les nanotecnologies, ara no sé què, no? I llavors vas com d'un cantó a l'altre, sense tenir tampoc un rumb clar, diguéssim, el País Basc té un altre model molt diferent, no? Diguéssim, van apostar pels centres tecnològics i cada govern ha apostat pels centres tecnològics, no? Bueno, o els parcs, no? Concretament. Penso que aquí no tenim Catalunya, no, és que ens hem de posicionar en les TIC, no? Bueno, sí, bueno, doncs mantenim-nos en les TIC, no? Hem de posicionar les nanotecnologies, doncs. Però no anem variant, llavors, no? Segons el vent que bufa. No?
sense més, i ara anant més a Madrid, Madrid va dir que en l'anterior pla nacional que ja ha caducat, una de les línies estratègiques seria la nanotecnologia. Encara no ha sortit cap convocatòria específica de subvencions per nanotecnologia. Vull dir, allò que els polítics se'ns en va una mica. En fi, ahir ho deixo, eh? Bueno, per al·lusions, eh? Quasi. No, està molt bé. Per això és una taula, eh? Molt bé, molt bé. Vull dir, a veure, jo diria algun comentari. Nosaltres, evidentment, i ho he dit abans, o sigui, jo reconec que tenim un problema. De fet, jo em dedico a això, vaig entrar a Acció el 2009 i el primer que vaig demanar és, bueno, a veure com estem, no? Ensenyem quatre dades i tal. I el primer que vaig constatar és que demanem, com us he dit, una avalanxa de dades, tens tota la raó, i que moltes d'aquestes eren superflues. O sigui, jo, el primer que vam fer va ser reduir a la meitat les dades que demanàvem. Val? I per altra banda, teníem un problema de robustesa d'aquestes dades i que al llarg dels anys havíem demanat coses diferents o coses que li dèiem igual responien coses diferents. De manera que és evident, tenim un problema amb això. I l'única manera d'estabilitzar això és fer-ho d'una manera professional, científica, amb rigor, i dintre de casa nostra és que no ens dediquem a això. Acció no es dedica a això, amb la qual cosa ho hem d'anar a buscar fora a gent que us estigueu dedicant a aquest tema, i és el que intentem fer. Evidentment ja sabem que no, un centre de 8 persones que fa recerca i factura 400.000 euros l'any, doncs no genera 8 spin-offs cada trimestre, però si ho mires de manera agregada sí que té sentit. I sobre el prioritats, totalment d'acord. Jo fa uns mesos vaig llegir a Expansió un article, una opinió publicada pel director general d'un reconegut centre de recerca en agroalimentari d'aquest país, que deia que les polítiques de centres tecnològics de Catalunya havien sigut erràtiques. Aquesta va ser la paraula. Doncs jo que em dedico a això i que porto la política de centres tecnològics des de la banda de gestió, evidentment, us dic que és veritat, o sigui, és cert. I clar, a vegades hem potenciat molt centres tecnològics, a vegades i això, de nou, la manera d'estabilitzar-ho és aportant rigor i explicant i modulant aquestes polítiques públiques i canvis. En quant a sectors no estic tan d'acord, Jo crec que a Catalunya hem donat una lliçó des de fa temps, no en el passat, però ara sí que des de fa un temps, que en comptes de prioritzar nano, TIC o el que sigui, constatem el que hi ha. Nosaltres quan fem una convocatòria oberta no prioritzem sectors, i el que sí que veiem és que en 5 edificis de l'autònoma, entre 3 o 4 edificis de l'autònoma, estan generant més del 50% de la producció científica en nanotecnologia d'aquest país. Doncs la nanotecnologia és potent a Catalunya, ja està. A partir d'aquí treballem. El mateix podríem dir d'altres àmbits, TIC, etc. Però és veritat que a vegades això passa i que hem d'estabilitzar-ho, hem de ser més robustos amb les dades i exigents, i a partir d'aquí treballar-les i treballar-les amb rigor. Ara, una mica pel que comentaves tu, sembla que puguem parlar de que hi ha un àmbit d'innovació català, quan potser la innovació està totalment globalitzada, o sigui, una inversió que puguem fer aquí pot tenir repercussió al competidor d'una empresa d'aquí a l'altra punta del món. Llavors, us sembla que hi és aquest context català? I si és el circuit per donar a conèixer una innovació d'un agent innovador aquí a una empresa d'aquí, i és, té repercussió en el territori, quin és l'estat actual d'aquests sistemes d'informació relacionats amb la innovació a Catalunya? Aviam, els sistemes d'informació relacionats amb la innovació, diguéssim que jo trobo que hi ha molta feina per fer. Abans s'ha comentat el tema dels centres de recerca aquí catalans, dels centres cerca, ha sigut un cas d'èxit, hi ha hagut una aposta política, i per tant això els ha donat estabilitat i a partir de l'estabilitat han crescut. En canvi, amb els centres tecnològics i amb el tema de la innovació jo trobo que hi ha molta feina per fer, per construir un espai català potent i propi, no? Iniciatives, en canvi, hi ha altres regions d'Espanya, sobretot estic parlant del País Basc, on sí que jo trobo que han adoptat un model
que ja veiem que a nivell dels indicadors, veiem l'informe aquest a nivell europeu del Regional Innovation Scoreboard, que els donava estan una mica per sobre de nosaltres, i tot i que clar, la realitat és diferent, és un país més petit, amb una determinada tradició, cultura, etcètera, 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 trobo que el País Basc sí que s'està fent, aquesta feina està més consolidada que no aquí. Sí, jo diria que aquí hi ha un debat molt interessant, i que és que en els anys 80, o bueno, no sé quins anys, però quan realment ens estàvem posicionant a la recerca, quan la recerca a Catalunya no era el potent que és avui en dia, ens trobàvem en què hi havia un teixit empresarial bastant desenvolupat que anava a buscar coneixement en el sistema català i no el trobava, o no el trobava en la mesura que volia. I ara ens trobem a l'inversa. Ara ens trobem que tenim un sistema de recerca extremadament potent que genera coneixement de frontera absolutament diferencial, i no tenim un teixit català empresarial capaç d'absorbir-ho, això. Què està passant? Doncs clar, passa que Henkel arriba a un acord per establir-se conjuntament amb l'ICIC, un dels centres cerca de Tarragona, per fer una línia de recerca a llarg termini en un àmbit d'adhesius, etcètera, de polímers. I el debat és, aleshores què passa? Que la competitivitat li estem donant a una multinacional, no li estem donant al teixit català? La resposta jo no la tinc, jo tinc les meves idees, evidentment. Jo crec que el sistema de recerca a Catalunya i de transferència existeix, i que hem de lluitar i hem de treballar i fem feina, com per exemple a través d'aquests membres tècnics, perquè això passi. Estem treballant amb unes 9.000 empreses catalanes a l'any. Aquests centres tècnics treballen amb unes 9.000 empreses l'any catalanes. I, però clar, evidentment, quan es genera un spin-off, aquest spin-off és global. I sobre País Basc-Catalunya, és cert que el País Basc està molt més desenvolupat, tot el tema de la innovació o la transferència als centres tecnològics, però siguem conscients que el País Basc, quan comença a fer aquesta aposta, no té, i avui en dia tampoc, les universitats i el sistema de recerca que tenim aquí. Aquí el coneixement es genera a les universitats i als centres de recerca, i hem de constatar-ho, el sistema és totalment diferent. Però jo em vejo una cosa molt important del País Basc, que és que un grup o Mondragón, que és de fet la setena empresa en facturació d'Espanya, doncs el seu màxim representant aixeca el telèfon i parla directament amb els representants i lluita pels pressupostos pels centres tecnològics, per la innovació, etc. Quan parlo d'aquí, dels mitjans, el que ens passa és això, que parlem o bé de recerca, per treure pit, per dir que són molt bons, o bé de temes penosos, i no estem defensant o creant aquest estat d'opinió favorable respecte a la innovació. I aquí tenim una feina per fer, jo crec. Bé, jo, complementant una mica el que diu l'Oriol, penso que també és cert que a vegades tenim tecnologia punta que les universitats estan fent. Potser la universitat tampoc té que fer tota la investigació aplicada, que hi ha molts centres tecnològics en aquest moment que ho fan molt bé. Vull dir que no tot ho ha de resoldre les universitats, això estem d'acord. És veritat que també hem esgotat una via d'industrial en la qual no tenim empreses en la qual la universitat podria fer transferència de tecnologia. Estan fora, estan als Estats Units, estan a Canadà, estan a Europa. Per això a nivell de projectes europeus allà estem, molt ben posicionats. Per l'altra banda, per què moltes empreses potser penso que no fan recerca, o fan poca recerca? És difícil tota la part de la gestió d'aquests ajuts, és difícil arribar a vegades als pressupostos que se'ns demanen aquestes ajudes. S'ha perdut una mica aquella petita ajuda d'entre 60, 70, 100.000, 150.000 euros per poder tirar endavant un projecte. Hem passat d'ajuts d'aquestes envergadures, tenint en compte que Catalunya té la competència descentralitzada de recerca, que vull dir que hi ha prou cosa, també fa acció i tal. Però hem anat a pressupostos de mínims d'un mig milió d'euros, a nivell estatal d'un milió d'euros, el projecte és impronta de 15 milions d'euros, un projecte. No tenim empreses d'aquest tamany. Les empreses que agafen aquest tipus de projectes són Abengoa, Endeses, Repsols, Telefòniques, i tenim un país amb 3 milions de pimes, i per tant
no poden anar amb aquestes comptes de resultats d'un milió d'euros o dos milions d'euros per any. O sigui, per tant, se'ns ha anat una mica, diguéssim, l'olla. Va venir el número 3 del Ministeri a demanar-nos quin tipus d'ajudes hauríem de donar a la indústria. No? Llavors, home, doncs, recupereu una mica, estem en una situació de crisi. Quan hi ha una situació de crisi, normalment la universitat segueix treballant uns mesos, no anys, però uns mesos sí, perquè pensen que la crisi se'n sortirà i segueix millorant el producte. Hi ha un moment que ja cau la tresoreria de l'empresa i cau la tresoreria dels bancs, amb el qual ja no fan més recerca. No? Llavors aquí hi ha les caigudes que estem fent en totes les universitats. No? Vull dir, nosaltres no ens podem queixar gaire, només hem caigut un 5% respecte a l'any passat en quant a contractació. Bueno, pues, però clar, això ja dura més de 3 anys, per tant hem d'anar a buscar la peça petita, diguéssim, d'ajut, de tornar a incentivar el mercat. Si no ens quedarem, si tornen a sortir projectes d'un milió d'euros o dos milions d'euros, no, aquestes pimes aniran, bueno, pues seran absorbides o per altres empreses o la competitivitat les destruirà. No? Llavors penso que en aquest punt sí que s'hauria de fer fort, no? Perquè la recerca seguirà existint, vull dir, hi hagi més o menys diners, seguirà havent-hi professors que segueixen fent recerca de punta, no? Amb més o menys diners. Però la indústria penso que aquí sí que tenim un problema important. Només un apunt respecte al que deia l'Ezequiel. El CEDETI a Madrid l'altre dia va publicar unes dades de quins eren els 50 primers receptors de projectes europeus a nivell espanyol. Les universitats i centres de recerca catalans sortien molt ben parats, però si et miraves els primers 50 també hi havia empreses, no n'hi havia cap de catalana. Tot i que tenim una molt bona, a nivell català, global, tenim una molt bona captació de fons europeus, no? Tenim un nivell de captació molt elevat, però jo dic que sobretot derivar entre els 50 primers receptors de fons europeus, no recordo la xifra exactament, no sé si eren 15 o 20, eren catalans o valencians o balears, però no hi havia cap empresa que fossi d'aquí. Si us sembla, ens queda 10 minuts, un quart per poder continuar amb el debat i obrim un torn de paraules perquè segurament teniu ganes de preguntar alguna qüestió o apuntar algun tema. Doncs endavant. Si no, vaig traient, bueno, comentant. Fins fa poc aquí parlàvem d'economia del coneixement i a la societat del coneixement el cicle de recerca, desenvolupament i innovació ocupa una posició estratègica perquè potencia el creixement econòmic i la competitivitat. Ara ja no se sent tant a parlar d'economia del coneixement, no? Bueno, hi ha aquesta duplicitat entre els Portugal i Itàlia, Grècia i Espanya, els PICs versus els BRICS, no? A Rússia, a la Xina, que és on ha anat el Brasil, on ha anat més el tema de la innovació, la recerca, qui capta més patents ara és la Xina. No? Què es pot fer per recuperar posicions o com veieu vosaltres aquest panorama? Bé, bueno, jo crec que la gestió del coneixement s'ha integrat ja, no? Jo penso que és un tema que ja no pots desenvolupar cap tipus de producte, procés o servei que no tingui gestió del coneixement. O sigui, ara ja no n'hi ha prou amb dir, bueno, doncs faig una taula de fusta, no? O sigui, ara és que volem una taula de fusta connectada a internet, que a més mòbil, no sé què, tal, no? O sigui, clar, la Xina encara no està a aquest nivell, però com segueixi aquesta crisi estarà a aquest nivell i ens sobrepassarà, perquè amb ells les patents se li arrepen pinfla, diguéssim, eh? Vull dir, així de clar, no? Llavors, de fet, mireu les botigues que hi ha, no? O sigui, en el voltant i com estan absorbint polígons industrials sencers, a part dels bars i fruiteries. Aquesta és la línia de treball, per tant, Catalunya té que fer un canvi en aquesta línia de treball. O sigui, tenir productes i serveis competitius que pugui vendre, tenir aquest producte innovador, però a més amb la gestió de coneixement ja integrada. O sigui, ara tu no pots treure al mercat res que incompleixi la normativa de medi ambient, la de compatibilitat electromagnètica, etcètera, etcètera, etcètera. No? Aquí on penso que també, aquesta gestió de coneixement jo crec que ja la fem, ja la tenim, però a més jo penso que l'hem de traslladar a la societat. I és una mica que potser aquestes jornades també han de servir per això. No? O sigui, quins instruments farem servir a nivell de Catalunya per poder arribar a aquesta societat? No? Perquè aquestes empreses sàpiguen que algun punt de Catalunya o d'algun lloc, de qualsevol lloc, hi ha aquest coneixement. Perquè aquests mapes de coneixement que nosaltres volem desenvolupar és perquè les empreses ho puguin arribar a consultar, no? O sigui, si una forma telemàtica i si no que al final em truqui.
Si jo tinc un grup de recerca que treballa en Sevilla, no, és un exemple que l'he posat diverses vegades, en l'àmbit de l'electricitat, en un àmbit que tots coneixem, doncs, home, jo puc oferir també al grup de Sevilla, no? Perquè sé que fan projectes conjunts doncs, ja fa temps, és un subconjunt o un subjacente del grup de recerca en el qual treballo. Per tant, es complementa bé, per tant, jo puc oferir a l'empresa, no només al meu grup, sinó al grup de Sevilla. No? Imaginem-nos d'una forma més global, perquè això s'ho estan fent ja altres països. No? O sigui, aquí volem fer-ho tot a Catalunya, volem fer-ho tot... No? Bueno, siguem realistes, no? Al final les empreses volen guanyar diners i nosaltres volem que ens contractin per pagar aquesta recerca. No? I a més, poder tenir el PIB alt, etcètera, etcètera, no? I que els diners tornin a fluir. Però és important buscar maneres a nivell institucional, a nivell de que tots oferim el mateix en la mateixa direcció. No? Per això nosaltres també proposem la de compartir aquestes eines, no? Que ja tenim i les que anirem desenvolupant. No? A veure, jo sobre què podem fer, a veure, bueno, clar, podem fer moltes coses, eh? I tothom segur que té idees. Jo diria, dic dos, pel tema aquest internacional i reposicionar-nos, etc. Per una banda tenim temes estructurals, eh? I abans s'ha comentat en el debat anterior, diguem-ne, per exemple, amb el tema de les patents, no? Tenim el que a vegades diem el dilema de l'investigador. O sigui, estic fent un projecte de recerca, obtinc un resultat, què faig? Publico o patento? Aleshores, bueno, no sempre és patentable, diguem-ne, però davant d'aquest dilema, què fas? Estàs a una universitat, estàs en un grup de recerca, com se't mesura? Quin és l'impacte que tu tindràs fins i tot en la teva nòmina, però fins i tot en el teu prestigi internacional? De manera que si no canviem alguna cosa estructural, s'estan fent canvis, eh? Jo crec que s'estan fent canvis en aquesta direcció. Però, per exemple, hi ha països on si tu ets l'autor d'una publicació, se't reserva un dret durant un temps per poder patentar. Coses així jo crec que poden ser molt interessants i que tenim un potencial enorme per poder-ho fer. I temes de... I després, sobre la societat del coneixement i la regeneració del teixit industrial, etc. Jo crec que aquí el que tenim és la valorització. Un ICFO, un ICN, un ICIC, una universitat politècnica, tenen una capacitat brutal de generar spin-offs que rebin un suport per poder-se consolidar i per créixer, i al final és un tema probabilístic. Però jo crec que tenim capacitat de generar un Google o un el que sigui, una empresa tecnològica, és a dir, amb unes barreres d'entrades clares perquè domina una tecnologia i a més la té protegida, i que amb un model de negoci adient creix, genera llocs de treball i canvia el panorama d'aquest país. Bueno, potser estic sent una mica agosarat, però bueno, és també per provocar una mica. Però jo crec que sí, jo crec que aquestes dues vies, entre d'altres, són vies vàlides per reprendre una mica aquest camí. Aquí era una mica el que comentàvem abans. No? Quins indicadors realment necessitem saber, no? de tota la recerca i del coneixement? No? O sigui, el número de patents a mi realment no em diu res. No? Perquè el que passa és que sí que em diu les que tenim ingressos, no? És la valorització aquesta, no? Que dèiem. No? En les universitats de generar patents, vull dir, això ens és fàcil, eh? És un imprès, ens surt baratíssim. El que no ens surt barat ja és l'estudi de la patent. Els informes que va fent l'Oficina Espanyola de Patents i Marques, i pim-pam, i de 1.200 euros, i pim-pam, i pim. No? Llavors aquí penso que valdria la pena, a vegades, moltes menys patents, el que passa que curricularment això doncs, es valora bé. No? Doncs potser ho hem de valorar en el moment que, diguéssim, te l'han concedida la patent, no? O sigui, al cap de 3 anys o el que sigui. No? Vull dir, en aquest aspecte podríem fer, i ara que és moment de crisi, potser és el moment també de posar moltes coses al seu lloc. No? I jo també per acabar, coses que podíem fer també, doncs també el que han insistit ells, el tema de comunicar-ho a la societat. Per exemple, ahir vam publicar una entrada al blog de l'Observatori del darrer informe de la IPTEC, de la Fundació Espanyola de Ciència i Tecnologia, que parla de la innovació tecnològica de les empreses. Hi havia un missatge molt clar que s'hauria de transmetre a la societat i que trobo que no es transmet. L'informe venia a dir, si te'l llegies amb atenció,
que les empreses innovadores han patit una destrucció d'ocupació molt menor que no que les empreses que el conjunt de l'economia espanyola. Val? I que les vendes innovadores, és a dir, les vendes relacionades amb productes derivats de processos d'innovació, també han pujat. Val? Per tant, això seria la bona notícia, que trobo que s'hauria de difondre, no, no quedar-nos amb les males notícies. Tot i així, publico el post, tinc un amic que té el vici de llegir-se el post i té una pime lligada a la logística. I em truca i em diu: molt bé, xaval, això que has posat a mi m'encanta, diu, però jo tinc 4 empleats, no em donen crèdit, quin financia la innovació? No? És un tema també de massa crítica, diu, jo tinc molt poca gent, m'encantaria, veig mercat, veig innovació, però d'on trec els diners? Diu, me'n vaig a qualsevol banc i no em donen diners. I les línies de finançament públic s'han tancat o es donen molts diners a grans projectes, però jo no arribo a poder innovar, tot i que m'agradaria. Diu, com a molt, copio. Totalment d'acord, o sigui, m'encanta que diguis això perquè realment és una lluita que tenim i és un peix que es mossega la cua, és a dir, les activitats, els projectes d'innovació per definició incorporen risc, és inherent als projectes i els bancs busquen risc? No busquen el risc. Unes eines de finançament préstec mai seran bones eines per finançar projectes d'innovació. Amb la qual cosa, en el passat poden haver passat moltes coses, però avui en dia, sobretot, un banc no et deixarà diners per fer un projecte que comporta un risc elevat, com són els projectes d'innovació. I hi ha institucions, com per exemple CDETI, que publiquen noves línies d'ajuts que són 100% crèdit, que al final has de formalitzar en bancs, etc., i al final entres en la mateixa roda. Aquí hem de recuperar instruments, totalment d'acord, en som responsables, però si no creem aquest estat d'opinió favorable, si no fem soroll, si no diem, si el Vicenç Aguilera de Ficosa no parla, no surt i fa un article a la Vanguardia defensant això, també a nosaltres ens costa entrar en aquesta roda. Ningú qüestiona que la lluita per algun, o la inversió en algun tema de recerca és fonamental, però en canvi amb el tema d'innovació jo estic una mica orfe a vegades de trobar-me semàfors verds a la Vanguardia de gent que està fent projectes d'innovació, que n'hi ha, i nosaltres en coneixem d'exemples. I això ajudaria, és com un cercle virtuós, ajudaria que aquesta persona que té una pime, 4 persones, doncs, que pogués solucionar el seu problema al dia a dia i a més optés per fer coses de més mig termini que podria ser la innovació. Doncs no sé si hi ha alguna pregunta a la sala, si no, agrair-vos a tots la presentació que heu fet de les vostres entitats i de la feina que feu i doncs vull deixar pas a la propera taula de debat. Moltes gràcies.